Avui ens dona la seva opinió un periodista de ràdio i televisió. Porta dècades al capdavant de programes en els dos mitjans. Va ser presentador de les cerimònies dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Actualment el veiem de contertulià a TV3 i presentant i dirigint el programa Repartint Joc de Ràdio Marca. Avui, Esport 360, Fèlix Monclús. Després de la sanció de la FIFA, el Futbol Club Barcelona ha de fitxar a Luis Suárez? Jo us puc donar la meva opinió com a periodista i com a soci abonat del Futbol Club Barcelona. Jo no fitxaria mai a Luis Suárez. Aquest noi té un problema i un problema greu. Aquest noi a Liverpool li van oferir un psicòleg i ell no el va voler i necessita un tractament psicològic o sofrològic. Aquest noi té un trastorn del control d'impulsos. A l'ésser humà tenim impulsos que donen una satisfacció immediata i aleshores a sobre de tot això hi ha d'haver el control d'impulsos. Ell té un trastorn del control d'impulsos, per tant, si no es treballa, jo crec, més sofrològicament que no pas psicològicament, aquest noi pràcticament seguirà fent tota la vida el mateix. Ja va tenir 4 episodis a Uruguai i des de que ha vingut a Europa n'ha tingut 3 més, i no és només el mossegar, sinó que un jugador xilè amb un uruguai xile li va donar un cop de puny. És un noi que perd els esteps amb massa facilitat, per tant, si no es treballa sofrològicament, aquest noi mai guanyarà això. Jo, de totes, la meva resposta és jo no fitxaria Luis Suárez. Ara que ja coneixem les seleccions dels vuitens del Mundial de Brasil, què pot passar? Quina pot ser la final? En aquest moment és força difícil apostar per una final a aquest Mundial Brasil 2014, però vaja, veiem que per una part del quadre hi ha Brasil, hi ha França i Alemanya, per l'altra part del quadre hi ha Holanda, hi ha Argentina. És força difícil, però en qualsevol cas jo el que estic quasi segur del tot és que hi hauran sorpreses. Per mi és el Mundial de les sorpreses, veiem que ja hi ha campions del món, com són Itàlia, Anglaterra, Espanya, que estan fora, Portugal en aquest moment també està fora, i a partir d'aquí, amb vuitens de final, quart de final, semifinal i la pròpia final, que és a un partit, cada dos que entren, un surt cap a casa i l'altre tira endavant, doncs això vol dir que hi haurà moltes més sorpreses. Hi ha outsiders, com pot ser Bèlgica, com pot ser la pròpia Xile, que ha de jugar enfront Brasil, que encara poden donar alguna sorpresa que una altra important. Jo crec que serà el Mundial de les sorpreses i crec que Brasil jugarà bé de veritat. Si passa l'eliminatòria enfront Xile, a vuitens de final, començarà a jugar bé a partir de quarts de final, senzillament perquè l'anfitrió té tantíssima pressió a sobre que la fase de grups és un parany i els vuitens de final és un parany. Però si veus que arribes a quarts, a partir d'aquí ja el teu futbol comença a rutllar una mica més, per tant, per això sempre els anfitrions amb una Copa Amèrica, amb una Eurocopa o amb un Mundial van de menys a més obertament. Per tant, crec que a Brasil, si passa vuitens de final, veurem una millor Brasil a quarts de final. Què penses del fet que el Futbol Club Barcelona no hagi fitxat encara un central? No és que em preocupi la indefinició del Futbol Club Barcelona a l'hora de fitxar un central, sí que però l'Antoni Zubizarreta amb això ens està decebent una mica a tots, no? Senzillament, doncs, perquè clar, al final ja veurem què passa, però si es fitxa Marquinhos, que és el nom que més sona en aquest moment, a mi em sembla una animalada, perquè per Marquinhos en aquest moment el Barça hauria de desembutxacar uns 30-35 milions d'euros i no pots pagar aquesta quantitat de diners per un home que no està contrastat a nivell internacional. Està contrastat a nivell sots 21, però el Marc Bartra, per exemple, sots 21 també està contrastat, no? Si pagues 30 o 35 milions hauria de ser per un primer espasa dintre del que són els centrals, no pas per un Marquinhos. Ja veurem què passa, és una mica el conte de mai acabar, no? Hi ha bons centrals, també és veritat que és una posició força difícil de cobrir, perquè amb la velocitat i l'habilitat que tenen els davanters avui en dia necessites bons centrals, si no malament. A més, cobrir un central del Barça, com pot ser l'absència de Carles Puyol, és francament difícil, senzillament perquè aquest central ha de fer moltes carreres enrere, ocupar massa vegada de marcació avançada a 40 metres del porter i després retornar a la teva demarcació base, i això no és fàcil de fer. Però vaja, hi ha altres homes, a part de Marquinhos, com pot ser Hummels, tot i que no té massa carrera enrere, però tàcticament és perfecte. Hi ha bons centrals, el que passa que el Barça ha d'anar molt en compte amb els diners que gasta, perquè si no els centrals es poden fer perfectament a casa, però els has de fer ja. No pots esperar més perquè la massa social del Barça ja està una mica inquieta.